som companyia Maria Antònia Oliver, que ens han juntat aquesta vegada. Jaume Manresa, músic i intèrpret. I Catalina Carrasco, ballarina. I jo, Maria Antònia Oliver, com a coreògrafa i ballarina també. És una creació que fem entre tot l'equip, que també hi ha el Miquel Àngel Rayó, a nivell d'imatge, la Maria Güell. El que han fet ha estat com un vot en el passat. És un projecte que es diu La Contínua, que va ser un solo que vaig fer fa 20 anys i que, preparant el 30 aniversari de la companyia, hem vist la viabilitat de retomar no com a repertori. Hem agafat La Contínua com a taló de fondo i no té res a veure la del passat o d'ara, però té el mateix títol. I hem vingut aquí a EIMA a fer la creació per fer la presentació al Teatre Principal a la Sala Petita el proper novembre.